Benvinguts a aquesta pràctica. Anem a construir un coixinet com aquest. Anem a explicar-ho com es pot fer. I això després, quan ho tinguéssim fet, el podem donar directament a imprimir en la impressora 3D. Com podem arribar a fer això? Doncs anem a explicar-ho ara ràpidament. Primer que res, anem a fer una nova funció, que és el... Aquí ho deixem blanc. Que és fer un rectangle. Un rectangle en dos dimensions. Bidimensional, en el qual simplement tenim que posar el que volem que sigui d'ample i de llarg. No falta la tercera dimensió. Estem treballant. Anem a posar-lo al centre de coordenades i anem a veure com tinc un rectangle. Veieu? Aquí tinc el rectangle, aquesta peça, i anem a posar-ne un altre. Bueno, abans el vaig a traslladar perquè no vull que estigui aquí. Translate, ja ho hem utilitzat en altres pràctiques. Indicar les coordenades 10.5,0, recordeu que el punt és parir decimal, tanco parèntesi, i ara tinc la peça aquesta l'he traslladat. Val? I la tinc traslladada una mica. Ara vull una altra. Ara veureu per què és una nova funció, que ara ho entendreu. Amb aquest nou quadrat li dic ara que estigui un poc més desplaçat cap a fora. Tinc dos rectangles i res més. Ara vaig a fer una altra figura plana. Translate. Bueno, la figura plana, en lloc de fer cilindre que fèiem abans, doncs fem cercle. Un cercle de 3.5 de radi i a veure què surt. Ara sortirà la peça, però clar, la volem traslladar. La volem que estigui aquí entre mig, perquè després farem una nova funció que estudiarà la peça i farà el coixinet. Ara veureu, primer anem a traslladar aquesta redona que queda aquí al mig. Anem que fer translate, obrir parèntesi, la corxera 14.75,0,0, tanco la corxera, tanco el parèntesi i ara he traslladat. Ja el tinc aquí. Bueno, però vull fer diferència. Vull fer ara diferència entre la redona i les dues peces. Clar, perquè funcioni tindria que haver unit les dues peces rectangulars en una. Com ho faig? Doncs li tinc que dir la funció booleana de unió, parèntesi, tanco parèntesi, i li dic d'on fins a on uneixo. Vol dir que això és una sola entitat. Això no afecta per a res, la peça segueix sent exactament igual, però ara sí que puc aplicar la funció diferència, perquè el diferència només resta una cosa respecte a l'altra. Si n'hi ha més, se'n el lío. Diferència, obri, corxera i tanco aquí. Ara sí que me farà la diferència, això és el que jo volia, faig la peça aquí arrodonida, i ara veureu quina funció més xula hi ha, que és aquesta. Rotate, obri parèntesi, tanco parèntesi, obri corxera, i ara farem una extrusió. I això girarà, pegarà una volta, millor ho veieu i ho tasta. Veieu que ha fet la peça que tenia abans, l'ha arrossegat i ha creat aquesta figura. Aquesta figura, com veieu per la part de dintre, de la part corba, perquè és la redona que havíem restat als rectangles. I els rectangles que eren bidimensionals, al girar al voltant d'un eix, ja s'ha fet de 3 dimensions. D'acord? Bé, doncs ara
Una cosa, lo dels paràmetres aquests de la redona, convé posar un valor, això que posàvem del dòlar RFM, convé posar-lo baixet perquè aquí, com hi ha moltes esferes, bueno, n'hi haurà, ara no n'hi ha, però n'hi haurà, convé posar-lo baixet, no us aconsello això més de 10, perquè si no l'ordinador li costa moltíssim, perquè no són 10 cares, hi ha moltes redones i li costa. Aleshores, deixem-ho en 10 i bueno, veiem aquí que no afecta la peça. Fins i tot s'ha quedat més irregular, però per a construir-ho, per a fer els renderitzats, va molt més ràpid. Després ja quan acabéssim tot, ja li canvies el número, passes de 10, passes a 50 i ja està. Ja queda més bé. Ho sent, però ja us dic que això li costa molt a l'ordinador, sobretot quan estan els coixinets. Ara no té problema perquè no en té, però ho torno a deixar en 10 per a que veiéssiu l'efecte. Val? Això no té més importància. És l'efecte de que si us puga quedar penjat l'ordinador, si te passes, com que m'he anar baixet de les cares, i ara anem a fer la part de les boles. Doncs, bueno, les boles dels coixinets, què tindré que fer? Doncs una esfera. En 3 dimensions, li dic un radi de l'esfera, doncs li poso 3,25. Parèntesi, un coma, i anem a veure ara què ha passat. Tinc una esfera, clar, aquesta esfera jo la vull aquí, no al mig, la vull entre entre els dos aros. Pues, què tinc que fer? Pues, evidentment, traslladar a l'esfera, obre parèntesi, obre corxeta, 14,75, 0, 0, tanco, tanco. I ara anem a veure si està la nostra esfera. Veu, està puesto. Eh? Ja tenim una bola col·locada. Però ara com col·loco les altres? Si recordeu de la pràctica anterior, es poden automatitzar les tasques. Pues anem a dir-li que esta esfera la vaiga girant. Com ho faig, això? Pues ho faig en aquesta funció. Li dic for, parèntesi, li dic bola, igual. D'acord, si aquesta li poso 0, els graus, o sigui, cada quants graus vull que hi hagi una bola. Per exemple, si vull una bola cada 36 graus, doncs 30 entre 360, que és la circunferència, perquè fa graus hexadecimals. I li dic que va des d'aquí, però a veure, encara no ha fet el de girar. Tinc que dir-li, ara, rotate, obri parèntesi, obri corxera, 0,0, bola. Bola és el paràmetre, la variable que va canviar. Aleshores, ara tanco el parèntesi i el que ens farà és el següent. Ara està renderitzant una miqueta i això queden 10. Veieu, ja tinc ple això. Que vull menys boles? Doncs li poso cada 45 graus, em poses una bola. Una miqueta, veus, ja tinc menys. Que vull cada 90 graus, o sigui, només seríem 4 boles. Dono 4 boles. Ara, com aquí tinc poques boles, puc posar-li ara 50 de renderitzat, però encara així ja veureu que li costa una miqueta a l'ordinador. Potser me n'he passat, 50 ja li costa molt, però deixar-lo en 10 com ho tenia abans. 20. Si no s'ho fa, pues aquí ho teniu fet. Però teniu que esperar una miqueta i li podria dir que vull
dos boles en 80 graus. El visió en 180, i això que era el renderitzat este, és que li costa un munt. En 20, ja, doncs aquí ho tinc en dos boles, a provar-ho 40, a veure. 40 de renderitzat, i ara ja ho tindria. Li puc dir, doncs, no sé, cada 45 graus, un. Li dono aquí el renderitzat, tarda una miqueta, doncs costa d'esperar, veiem, i aquí ho tenim. Veieu les boles ben fetes i ara ens faltaria passar un arxiu STL per poder-lo imprimir. L'arxiu i això directament a la impressora 3D podríem construir aquesta peça. Hem après la funció d'extrusió, rotat d'extrude, que ja heu vist, que podríem après també treballar amb figures bidimensionals, figures planes, el square, circle. Moltes gràcies per la vostra atenció.